Ya ve Nadal, ya ve Nadal, ya ve Nadal, ya ve Nadal, ja ve Nadal. Amics del fred, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ha nascut, ja ve Nadal, ja ve Lligues de desitjos, petons i abraçades, somriures i sobretot amor. Així doncs, estigueu preparats i deixeu-hi entrar les nostres paraules. Aquest és el nostre regal. Us estimem. Han venut els camells i s'han retirat al desert a observar les estrelles. Els nens i nenes han sortit immediatament al carrer, protestant i cridant «Volem regals! Volem regals!». Així que, des de l'escola, hem decidit canviar els papers. Els nens i les nenes farem Reis Mags, oblideu-vos de l'abric de pell, de les colònies i perfums, dels ordinadors, les pijames i mitjons. Els nostres regals són molt més interessants i especials. Els nostres regals no els trobareu al Màgic ni a cap centre comercial. Estem tan impacients que comencem ara a fer regals.
Gràcies, mama, papa, per ajudar molt. M'agrada. Serà a la piscina. Los estimo. Mama i papa, gràcies per portar-me al parc i llegir-me un conte. Me passo molt bé quan me lleveu a comprar un petó. Jo vull que els meus pares són feliços. M'agrada ajudar. Doncs gràcies per jugar-me, us estimo. Mama, gràcies per portar-me al parc i jugar amb mi. M'agrada pintar i dibuixar amb tu un petó. Mama i papa, gràcies per cuidar-me també, per fer-me petons. Mama i papa, gràcies per estimar-me. Vosaltres m'estimeu molt, un petó. Jo estimo la mama perquè no diu mentires. M'agrada jugar al Monopoly. Us estimo. Gràcies al meu papa m'ha comprat reals, la meva mama m'estima molt. Gràcies, mama, per ajudar-me a fer les coses i jugar amb mi un petó. Papa, gràcies per ensenyar-me a jugar a l'ajedrez i mama, gràcies per deixar-me tu mòbil i jugar amb mi un petó. Gràcies, mare, perquè em fas sumes i restes un petó. Pare i mare, gràcies per estimar-me i per cuidar-me un petó. Papá y mamá, me gusta jugar con vosotros al Mario. Gracias por darme besitos. Os quiero mucho. Papá y mamá, us estimo molt. Per jugar a mi a puzzle. I gràcies per comprar-me un conill i un petó. Gràcies a tota mi família per ensenyar-me coses que no sabia i per ensenyar i per comprar-me juguetes, un petó. Gràcies, papá i mamá, per portar-me al parc i comprar-me un llaret. M'ho passo molt bé quan jugo en el seu petó. Mama, gràcies per haver-me portat a veure la pel·lícula de Frozen. Papa, gràcies per donar-me petons i abraçades. Us estimo, un petó. Gràcies, papa i mama, per portar-me al parc. M'agrada quan jugueu a mi un petó. Mama i papa, us estimo molt. Gràcies per dar-me petons. M'ho passo molt bé quan jugueu a mi al dinosauret.
Gràcies, mama i papa, per fer tot el possible perquè jo estigui content. M'agrada viure les meves aventures amb vosaltres. Us estimo, un petó. Gràcies, mama, per estimar-me. M'agrada molt que em fas regals. Un petó. Mama i papa, gràcies per comprar-me roba i que estem junts. Un petó. Gràcies, mama, per portar-me al parc i que jugar amb mi. Un petó. Hem posat tot el nostre cor. No són regals que es poden tornar, però estem segurs que us han encantat. És una manera d'agrair-vos l'afecte i tot el que ens pideu. Us estimem molt. Per molts Nadals junts... S'acosta el Nadal i, com sempre, se'ls omple el cap de cançons, llums de colors i regals. Ens deixem portar per l'emoció i fem llistes que no s'acaben mai. Aquest any, però, hem decidit no demanar cap regal. Bé, cap, potser algú l'acceptaríem per no fer un lleig als Reis Mags. Tenim un desig, un gran desig, tan gran que ja no el podem mantenir més temps en secret, que no deixem mai de ser com som. Us ho explicarem de la millor manera que sabem, amb una mica de vergonya, però amb decisió, amb la il·lusió de saber-nos únics i especials. Volem ser grans i guapos, i que la gent digui, mira que guapo com ha crescut. I per la part del fons, a més tenim molts amics per jugar, per saltar.
I volem tenir sempre els amics i gent bé de jugar. Que veïnes aparelles que ens diu la nostra mare. Mira que món i quina penjolineta que té. Podem continuar imaginant que la verana a l'escola és superpopular. I que les cireres són les arrancades més boniques del món. Volem dir la nostra edat a partir de massa sempre nets. Volem que les vacances d'estiu continuïn així de llargues, anar a la platja, a la muntanya i a Marinador. Volem ser feliços i riure per tot i per res. Volem continuar tenint la llum màgica que fa fora les pors de la nit. Això que jo no tinc por. Volem dir no quan no volem i sí quan sí volem. I que les nostres ferides sempre et curin amb tiretes i petons i amb el gel de la Ramona. I recordar sempre que ser gran és genial, lo más de lo más. I posar les sabates de la mama i passejar per tota la casa. I dibuixar la finestra quan fa fred, jo sempre dibuixo un cor. Volem que el dissabte els pares els aixequin de dit amb un petó i amb un supersomriure. M'agradaria que els pares sempre recordin lo guai que és ser petit. Volem escoltar sempre poemes i cançons a l'escola. M'agradaria, quan sigui gran, trobar una capsa plena de dibuixos de quan era petit. I continuar fent mates, medi, pintura, tacar amb pintura, això m'encanta! Volem que els profes no ens enganyin, perquè l'idioma
Gaudí la vida general. Bueno, pues que ja hem acabat, no? Sí. T'he enviat la carta amb ells? Sí. Vinga. Ara ve Nadal, matarem el gall i a la tia Pepa li farem un tall. Ara ve Nadal, matarem el gall i a la tia Pepa li farem un tall. Ara ve Nadal, matarem el porc i a la tia Pepa li farem un tros. Ara ve Nadal, menjarem torrons i amb una guitarra cantarem cançons. Guió, cada torró d'aquell tan bo, d'avellana i pinyó. Si no en tens més, cada diners. Si no en tens prou, cada un nou. I si no vols cagar, donaré un cop de bastó. Ai, Vicenta,
Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal.